L'aigua és la base de la vida. D'ella depèn la salut dels ecosistemes naturals i la qualitat del nostre dia a dia. Però és un bé escàs que no hem de malgastar. Amb xicotets gestos no sols estalviaríem diners, sinó que faríem més sostenibles els recursos del planeta. Així tens 10 recomanacions per un ús responsable de l'aigua. Tanca l'aixeta mentre no utilitzes l'aigua, per exemple quan t'ensabones les mans o et rentes les dents. Dutxa't en compte de banyar-te. No tires per les canonades olis, ja que contaminen l'estat de l'aigua. No utilitzes el vàter per a tirar residus que haurien de tirar-se al fem. Utilitza el rentaplats i la llevadora a càrrega completa. A l'hora de netejar el cotxe, utilitza mètodes ecològics. Reutilitza l'aigua sempre que pugues. Tanca lleugerament la clau de pas de la vivenda i col·loca atomitzadors en les aixetes. Revisa periòdicament les aixetes i canonades per a detectar avaries o fugues d'aigua. Inculca a la teva família, sobretot als menors, un ús responsable. Garantir el present i el futur de l'aigua del nostre planeta està en les nostres mans. Recorda, l'aigua és de tots i totes. Cuidem-la.